nana, sents aquest soroll? Tan. On estem? On hem anat a parar? El Congo. O les Amazones. Estem buscant la cocatua de Ric. Fora! Formigues australopithecus. Jo no sento pas res. Podem marxar. Aquí penso. Nena, calla, que m'ataca una mosca. I què menjarem? No sé, com els de Verano Sul. Ai, no, que mira allò, l'Agua Sul. L'Agua Sul, que sobrevivien. Tu, aquí hi ha 4 O potser ve l'Indiana Jones i ens salva, ens rescata, nena. Això és mongeta tendra. Bueno, què farem? Però, escolta'm. Què? Ara aquí penso. Què? Era ben guapo, aquell que sortia. On? On era? El JR, no m'agradava a mi aquest. No, el George Clooney i el Richard Gere. El Harrison Ford, No, aquest. no, aquests res, és massa viejos Que ja. no sortia l'Indiana Jones. Igual en trobarem una quiròmens d'aquests, Tit, que sents? L'he sentit, la cacatua. Cacatua. On ets? Malvada, Surt aquí! fora, fuig! Surt, Dolentata! Surt aquí! Manifiesta-te! Nana, potser aquí no parlen el nostre idioma, potser parlen el cocotungo. Ai, també pot ser, no? Ding-dong! Oh, Nenes! la Maribel! Oh, la Maribel ha vingut al Congo! Què feu aquí al jardí amb el fred que fa? Esteu ben beneita! Ja ens ha aixafat Ja ens els ha aixafat la plans. història. Ple mes de gener i aquí fora al jardí, des de luego, amb lo bé que s'està dintre casa amb la calefacció. Bueno, això era una mica el que volíem nosaltres, sortir aquí, venir al Congo, explicar-vos 4 coses, però com que no hi podem anar, perquè tenim aquestes pensions tan baixes, no podem comprar el bitllet d'avió. Doncs au, Apa, adiós. adéu, adéu-siau. Au, nen. Ja venim, Maribel! Mira que n'és de passat, Veniu, ja és que ja està bé. La verdad que s'està bé aquí dintre, des de luego. Ben beneta sembleu aquí fora al jardí. El mes de gener aquí passar fred. Com s'has vist això? Ah, subscrita. No t'has subscrit encara? Com és? Però si mira que fa dies que ho diem, ja està bé, eh? Subscriu-te al botonet i ja està. Adiós.